¿Sabies que la meditació ajuda a combatre el dolor? La ciència corrobora l'eficàcia terapèutica de la meditació i igual s'aplica per a vèncer l'odi que per a controlar un quadre d'ansietat o d'hipertensió arterial. Dolors del cos i de l'ànima es poden reduir amb la tècnica mil·lenària vinguda d'Orient. A la Facultat de Medicina de la Universitat de Massachusetts investiguen teràpies contra el dolor crònic. Allí s'ha demostrat que 2 hores per setmana durant 8 setmanes redueixen el dolor físic amb tanta eficàcia com el tractament convencional. La tècnica desenvolupada s'anomena atenció plena i exercita la capacitat de centrar-se en el present. Respirem, ve un pensament i el deixem passar. Tornem a la respiració i anem deixant que passen tots els pensaments i centrant-nos cada vegada en l'aire que entra i que eix. Este entrenament ajuda a combatre el dolor crònic perquè una bona part d'eixe dolor és el record del que hem passat i l'anticipació del que està per vindre. L'atenció plena elimina eixa tendència a tindre emocions negatives sobre un futur que encara no ha arribat.